El llibre Humanos Posthumanos, de l'editorial Fragmenta, que hem editat recentment, va sorgir d'un workshop internacional al monestir de Poblet. Allà ens van convidar uns experts en ciutats intel·ligents i en ciutadania i sers humans. Ens vam trobar amb aquesta filosofia transhumanista que diu que hem de millorar-nos a partir de les tecnologies emergents. I d'aquí, amb el Miquel Àngel Serra, l'altre coautor del llibre, vàrem fer un debat a través del blog de La Vanguardia amb 215 persones, que és el reflex del llibre que ara tenim entre mans. El transhumanisme el que ens està plantejant és si les tecnologies convergents, la nanotecnologia, la biotecnologia, intel·ligència artificial, la robòtica, totes aquestes tecnologies implementades en l'ésser humà, tenim el deure moral de fer-ho, d'implementar-nos a dins del cos per tal de millorar i augmentar les capacitats. Per què? Perquè si no, a través del fenomen que es diu la singularitat tecnològica, la intel·ligència artificial serà més potent, augmentarà, diguem, aquestes capacitats de les que tenim com a éssers humans. I al final ens està afectant, o ens afectarà a les nostres vides. Per això era important, treballant com treballem nosaltres el tema de la ciutat, del territori, dels espais naturals, com aquestes tecnologies afectaran a la societat en el seu conjunt, a l'individu com a ciutadà i els seus drets, i també a la natura. En el llibre hi ha, com et deia, opinions molt diverses, des dels més tecnooptimistes que diuen, escolteu, les tecnologies, això ens arreglarà el canvi climàtic, la millora de les ciutats, l'ésser humà inclús, no? O sigui, les tecnologies ho faran tot, quasi en l'extrem seran com Déu, no? I en canvi, a l'altre vessant, alguns dels autors ens diuen, escolteu, continuem sent natura, continuem depenent de la biologia, per tant, no ho confiem tot a la màquina, no confiem tot a aquesta intel·ligència artificial, i entremig hi ha tot un gradient de posicionaments, no? Posicionaments ètics. El que ens interessa molt en aquest debat i en el llibre és confrontar els nostres valors des de l'ètica i les nostres creences, també, per això hi ha una visió de l'espiritualitat diversa. Comencem ja a ser conscients de que aquest futur és present i que, per tant, això no és el que es veieu a les pel·lícules, sinó que alguna d'aquestes coses ja les tenim aquí, i això comportarà el que dèiem, una afectació en la manera d'organitzar-nos com a societat, la democràcia, potser, el tema del control, és a dir, si volem molta tecnologia, aquesta tecnologia ens impedirà ser lliures, tindrem un control tan estricte de les nostres dades, dels nostres moviments, de tot, que podem, diguem, estar en un món molt feliç, però com algunes de la literatura, molt coaccionats per aquesta tecnologia, o no. L'aposta que fem nosaltres en el llibre és aquesta tecnologia sempre al servei de l'ésser humà. Podem fer moltes coses molt bones amb la tecnologia, però ull, perquè en aquests moments el debat està en si ens encaminem cap a un món tecnològicament opressiu, o bé la tecnologia ens allibera d'algunes mancances que efectivament en les circumstàncies de la vida, a través d'una malaltia, un accident o altres, organitzativament, doncs ens facilitaran la vida. Aquestes tecnologies ens permetran possiblement allargar la vida. Els transhumanistes parlen de la superlongevitat. Potser no cal viure fins als 300 anys, però sí que en les properes dècades assolir els 120, 130 serà possible. El dilema és amb quina qualitat. Aquest és un punt, però l'altre és que si aquesta esperança de vida o aquesta longevitat més alta s'assoliran a les properes dècades, com estem nosaltres preparats com a ciutats i com a societat per assolir això. L'estat del benestar suportarà més habitants en el món o en un país, i finalment les ciutats, estan preparades les ciutats, les vivendes, els habitatges, per famílies que conviuran possiblement diverses generacions? És un tema que haurem de començar a debatre, perquè al marge de que hi hagi tot el factor dels equipaments de ciutat
per aquestes persones que ja tenen més anys, no? A dins dels habitatges hi ha una rigidesa, entenc jo, de l'espai, de l'estructura, de la vivenda, de la forma en què habitem, molt pensada per un nucli familiar curt. Tenim per endavant també un altre repte, i és que les universitats politècniques han oblidat una mica les humanitats. D'alguna manera, el debat sobre aquesta reflexió, què és el ser humà, com conviu en les nostres ciutats, quins són els límits ètics front a fer això o no fer-ho. El repte és unir-ho, perquè les dues són importants. El pensament, a través d'aquesta idea de filosofia, ètica, doncs fa que els espais públics siguin diferents, la manera de conviure en l'habitatge també, etc. Front a aquesta idea de que acabarem sent posthumans, i no sabem ben bé què vol dir ser posthumà, sí que se'ns posa el dilema d'efectivament què volem ser. Per tant, la reflexió és humanista, jo crec que des d'un humanisme avançat, que vol dir no contrari a la ciència i la tecnologia, un humanisme de base ètica, obert a la transcendència des del meu punt de vista, per tant, el misteri, el sentit de la vida, i amb aquesta reflexió segurament sabrem abordar tots els reptes i tots els paranys que potser aquesta tecnologia que és futur però que ja la tenim quasi aquí com a present ens aportarà. En aquest moment aquesta reflexió des d'un humanisme avançat és absolutament necessària i el debat amb la societat, és a dir, no només des dels experts o no només des de grups d'opinió concrets, sinó un debat ciutadà, democràtic, em sembla que és absolutament necessari. I aquesta és una mica la reflexió i conclusions finals del debat que reproduïm en el llibre Humans o Posthumans. Obrim el debat a la societat.